som aquí, en aquesta espècie de, deixeu-m'ho dir així, plat volador on ens hem reunit per enlairar-nos cap al cel. I ara aquest ens explicarà una lliçó d'història, estem perduts. Ens van conquerir per la força de les armes. Amb els estats autoritaris com l'estat espanyol, que l'única cosa que tenen de democràtics és el nom i algun formalisme, però que els seus tics i les seves maneres de fer són estrictament autoritàries, militaristes, diguem-ne, i jo diria antihumanes, no? La nació catalana, perquè és una nació, diguem-ne, que ha estat en la seva història abduïda, diguem-ne, apropiada, la història de Catalunya, per una altra nació, que és veïna de la nació catalana. Això és un treball, diguem-ne, de genocidi cultural claríssim, que, clar, a més no prescriu això, eh? Per tant, potser algun dia n'haurem de parlar. Si no, que li preguntin al gran capitán, que per cert es deia Joan Ramon Folc de Cardona, no Fernando González de Córdoba. Bueno, és que l'emperador Carles, ara ja comencem a saber que es va passar la meitat del seu regnat a Barcelona. És que el 1812 Catalunya no formava part d'Espanya. I veus de seguida que tot això d'Amèrica va ser una empresa catalana. Molta gent diu, com és que si van ser els catalans que van a Amèrica, com és que allà no parlen català? Sempre s'ha parlat català a Amèrica, sempre. O sigui, fa 500 anys i no s'ha deixat mai de parlar català. L'altre gran problema que hi va haver allà és que arriben allà i les dones se'ls hi ofereixen. I van despullades i estaven boníssimes. Els frares de Montserrat devien tenir feina. Aguantar tot allò. Els capellans allà, per això. Si algú o alguna nació, diguéssim, d'Europa pot acreditar la seva constitució i la seva, diguem-ne, realitat al llarg dels segles, és justament la nació catalana. Realment, la nació catalana va aconseguir ser la nació més gran d'Europa. Catalunya was the greatest nation in the world. És la més gran nació del món. Un cop de fal. Des de Fontibre, tenim els vèrtexs, baixa sempre aquests dos costats així, un va parar, per dir-ho d'alguna manera, a Montpeller i l'altre va parar cap a Alacant. En aquest triangle, que té una base que a més és poderosíssima, això ens dona una estructura pràcticament indestructible. Perquè ens saludaran tots els pobles lliures de tot el planeta. Per enlairar-nos cap al cel, representarà pel poble de Catalunya i per la humanitat, jo crec també, un gran pas.